Hem pensat que seria un bon moment per fer una anàlisi de l'exaltació general al voltant del referèndum que es vol fer a Catalunya. Donem pas a l'Aran perquè ens ho expliqui. Hola, Keren. Bé, doncs sí, parlarem una mica del referèndum per la independència perquè una mica des de que Convergència i Unió s'han fet independentistes, els mitjans de comunicació no paren de parlar-ne tot el dia, cada dia. Amb el vídeo hem volgut destapar una mica el tema de que ens sembla que el referèndum per la independència és una maniobra d'oportunisme polític per part de Convergència per tal d'intentar aconseguir la majoria absoluta al Parlament de Catalunya i alhora és una cortina de fum per intentar desviar l'atenció als problemes reals de la gent que al final estan provocats per aquests mateixos polítics, els seus amics els banquers i el sistema que els sustenta a tots, que és el capitalisme. Veiem el vídeo. 1,5 milions de persones salieron a las calles de Barcelona para reclamar la independencia de Catalunya bajo el lema Un nuevo Estado de Europa. ¿Y ahora qué pasa? Después de la manifestación de ayer, ¿qué ocurre hoy y a partir de hoy? El presidente de la Generalitat, Artur Mas, baraja convocar elecciones anticipadas a finales de otoño. Porque es viable en caso de que no haya pacto fiscal, como dice Artur Mas. Si no hay pacto fiscal, pedimos la independencia. ¿Es viable una Cataluña independiente? Fa setmanes que pels mitjans de comunicació només sentim a parlar del dret a decidir i de la creació d'instruments d'estat. Tots els diaris i totes les tertúlies han decidit centrar-se en la independència com a eix al voltant del qual gira tota l'actualitat. La crisi, els ajustos, les retallades han quedat en segon pla. Des de la manifestació multitudinària del passat 11 de setembre, Convergència i Unió ha decidit fer un gir en la seva estratègia per tal de consolidar-se en el poder. Lo que tiene que entenderse es que Catalunya necesita un estado. Aparcat definitivament el camí del pacte fiscal, ha optat per intentar canalitzar el sentiment independentista que està al carrer i és real. Convocant eleccions anticipades, s'ha erigit com l'única força política capaç de conduir el país cap a la independència, sempre i quan tingui una majoria àmplia, és a dir, absoluta. En 2 anys escassos de legislatura, encoratjant a la gent amb aquest llenguatge que barreja conceptes com ara il·lusió, sacrifici, esforç i valentia, pretén que el desgast que ha patit la formació amb la política d'ajustos i retallades no provoqui un retrocés electoral, ans al contrari. Pretén aconseguir una majoria absoluta que li permeti aplicar les seves polítiques neoliberals i privatitzadores amb legitimitat i sense gaires molèsties a nivell parlamentari. I tot sembla indicar que aconseguiran el seu objectiu, degut sobretot a la falta de memòria històrica recent. Realment l'Artur Mas i el govern que encapçala tenen alguna credibilitat per fer promeses de cap tipus? Els casos de corrupció que esquitxen de ple la formació convergent, com ara el cas Palau o el cas Millet, fins a arribar a la compta que tenia el difunt pare del president al paradís fiscal de Liechtenstein, fan creure que dipositar esperances reals en aquests polítics en concret és un error, per no dir que és un error confiar en els polítics en general. I ara suposem que confiem en l'Artur Mas i que ens creiem que les seves promeses de conduir el país cap a la independència no són fruit de l'oportunisme polític, sinó d'un sentiment independentista que, tot i aparèixer d'un dia per l'altre, és autèntic i sincer. Quina independència ens està oferint? És obvi que l'estat català estaria enmarcat en els paràmetres de l'euro, la Unió Europea, els ajustos del dèficit, les polítiques d'austeritat, les premisses de l'FMI i el Banc Mundial, la recapitalització del sector bancari i financer i l'empobriment generalitzat de les classes populars. És aquesta la independència que volem? No. I és evident que un altre estat no ens farà lliures.